candidat de Junts per Sant Cugat, per haver obtingut la majoria de... I ara aniré cridant els diferents vocals perquè facin el seu jurament i llavors també si entregarem el PIN, doncs que els acredita com a vocals d'aquesta llei. Ho prometo per imperatiu legal i em comprometo a treballar sempre pel Vallès que m'estimo. Ho prometo. Vull treballar per tots els valdorassens i valdorassenques, per fer del poble un poble de tots i per tot. El que no s'excloeix a ningú i es respecti a tothom. Volem tenir una legislatura per treballar, treballar per Valldoreix, perquè la gent se senti feliç, per tenir els millors serveis que puguem i per ser un referent doncs, a la nostra comarca. Ja ho som en moltes coses, perquè tenim un entorn meravellós, però també volem ser-ho amb la resta i treballarem amb moltes ganes i amb molta il·lusió per aconseguir-ho. El meu desig per aquesta legislatura és treballar pel Valldoreix que m'estimo i que espero que tots pensin el mateix, treballar tots amb la mateixa línia i sobretot poder acabar els projectes que havíem engestit amb l'anterior legislatura, que són molt importants per Valldoreix, com l'Avinguda del Baixador, el nou camp de futbol o l'escola de música. I el que més m'engresca d'aquesta legislatura és bàsicament poder seguir fent la feina que hem fet, millorant-la, seguir per on hem començat i ampliar-ho i treballar entre nosaltres i amb l'oposició per fer un Valldoreix realment del que ens hem de sentir molt orgullosos. I per aquesta legislatura el que desitjo és que puguem treballar molt conjuntament amb l'oposició i poder fer de Valldoreix una vila que ens faci sentir orgullosos. El meu desig és que puguem aprofitar l'escletxa, l'oportunitat política que significa que s'hagi perdut la majoria absoluta per poder implementar tantes coses del programa com sigui possible. En la realització d'una sèrie d'accions concretes i positives per tal que Valldoreix tiri endavant. Ajudarem en el que faci falta a que això vagi en una situació positiva al màxim i que els resultats siguin el més òptim possible en benefici dels ciutadans i del poble de Valldoreix. Desitjo que aquest mandat de 4 anys realment hi hagin canvis importants que canviïn una mica i transformin la deriva de ciutat dormitori que té la vila de Valldoreix. Desitjo també que la participació ciutadana torni a la vila. Desitjo que el Consell de la Vila sigui l'eina de participació ciutadana màxima, com diu el ROM que hauria de ser. I desitjo que totes les persones, evidentment, que estan a la presó i exiliades en un moment donat puguin tornar i ser lliures, com tots que hauríem de ser lliures. I per a esta nova legislatura lo que desearía es que tuviéramos un cupo de guardia urbana mayor para tener mayor seguridad. En el tema de medio ambiente estamos intentando también que nos hagan un poquito de caso también y el tema de habitacional también es bastante importante, a la par de que nos queríamos enfocar, ya que la demografía que estamos teniendo es más hacia gente más mayor, intentar empujar, tener un centro de día para los mayores. Desitjo portar a termini la major part del programa dels socialistes que hem treballat amb molts veïns i veïnes a Valldoreix, aconseguir totes aquelles coses bones per la que la gent se senti segura, perquè la gent participi, perquè la gent sigui feliç a Valldoreix.